En Gerard té 28 anys i viu amb la seva parella, Sal. Avui és el primer dia que sortirà al carrer des de l'inici del confinament per fer esport, malgrat aquests dies no ha deixat de fer exercici a casa. He acostumat a fer una rutina amb un banc de peses i he fet peses a casa i poca cosa més pots fer. Un dels principals problemes de quedar-se tancat sense poder fer cardio és que molts tendeixen a engreixar-se. En Gerard, però, ha aconseguit evitar-ho mantenint una bona alimentació. En principi crec que estic bastant igual del que estava, perquè sempre he menjat bastant bé, una dieta equilibrada i no acostumo a menjar fora de lo normal, encara que estigui a casa tancat. En Gerard és fuster i els primers dies de confinament va poder seguir treballant al taller acabant comandes. Aquest fet l'ha permès no patir en excés la sensació de claustrofòbia i avui sortirà a córrer amb ganes, però sense ansietat. Tampoc se'm fa massa eterna a l'espera, ja que també he hagut de treballar algun dia i, vulguis o no, això m'ha ajudat també a que no hagi d'estar a casa 100%, algun dia que has d'anar a fer la compra. L'objectiu seria moure una mica les cames més de lo normal i fer una ruta corrents, no sé què calculo, uns 6-7 quilòmetres encara que siguin, i ja està. Sal és un municipi amb més de 5.000 habitants, per la qual cosa estan limitades les hores per fer esport de les 6 fins a les 10 del matí i de les 8 del vespre fins a les 11 de la nit. Aquest matí, desenes de persones han omplert els carrers de la petita ciutat del Gironès, aprofitant el primer dia d'activitat a l'aire lliure.